amb el banyador posat, xisclant mullant amb l'aigua gelada. Ara fem xip-xap aquí, ara fem xip-xap allà. Encara no és ben bé estiu, però ens agrada anar a banyar. Ara fem xip-xap aquí, ara fem xip-xap allà. Encara no és ben bé estiu, però ens agrada anar a banyar. I al trencar una onada, hem fet un bot de salt de Martí, hem sortit de l'aigua i hem cridat: guaiteu una medusa! Ens hagués pogut picar. Traieu-la de dins de l'aigua, que ens volem tornar a mullar. I en Pol l'ha dit, jo me n'encarrego. S'ha remengat els pantalons i ha entrat al trencall de la onada. Ja que no sabeu què? Un atac de riure ens ha agafat quan en Pol amb el pal s'ha girat. No era una medusa. Doncs què era? Era un plàstic surant. Bossa de súper dins el